Poble de Catalunya no oblida qui el defensa. Esperem, companys i companyes, que aquest lamentable episodi sigui l'última vegada que passi i que per aquesta porta que jo tinc al darrere, a partir d'ara només hi hagin d'entrar aquells que hagin fet malifetes, no aquells que hagin defensat la democràcia. Que hi entrin els que s'han carregat la sanitat pública.